Les creuers tornen a la Ràpita 7 anys després. Avui ha atracat al port el creuer Star Clipper, amb un centenar de passatgers que busquen natura en espais poc massificats. En uns minuts assistim a l'arribada d'aquest veler. Abans els informem d'altres qüestions importants d'avui, dijous 6 de maig, en què posarem el focus sobre l'abandonament de camps de cítrics a Alcanar. S'ha provocat la reducció d'un 25% de la producció en l'última campanya. Eufoni crea Monsònica, un diàleg entre tradició i contemporaneïtat a l'interior del Montsià, que arribarà en concret a Ulldecona, la Sénia, la Galera, Freginals i la Miliana. I mig miler d'alumnes participen en la Diada Poliesportiva del Montsià. El bàsquet, l'handbol i el futbol han compartit protagonisme amb jocs alternatius i populars. Nou en surt al centre Pere Mata d'Amposta. Aquest dimecres a la nit es va originar un incendi a una de les habitacions. En concret, es va cremar una part d'un matalàs. El foc va obligar a evacuar part de les persones que estaven a l'interior de l'edifici, però van poder tornar després de poca estona. Aquest és el segon incendi en 2 setmanes, després que el passat 25 d'abril també se cremés el matalàs i la part d'un llit. En aquella ocasió es van evacuar 40 de persones i una persona va resultar ferida a l'inhalar fum. Era notícia amb què obríem l'informatiu. Els creuers tornen a atracar la Ràpita després de 7 anys. Aquest dijous un centenar de passatgers han arribat per descobrir el Delta de l'Ebre amb una ruta amb bicicletes elèctriques, les Muscleres i la Badia dels Alfacs. La Ràpita ha reprès l'activitat de creuers després de 8 anys. Aquest dijous ha arribat al port de la Ràpita un veler amb 100 passatgers de la companyia Star Clippers, un 45% d'ells alemanys i un 25% nord-americans. El municipi va rebre 10 escales els anys 2014 i 2015 i n'havia de rebre més el 2020, però la pandèmia va aturar l'activitat. L'alcalde Josep Caparrós afirma que la destinació turística de les Terres de l'Ebre i el port rapitenc encaixen amb les demandes del sector creuerista, que cada cop tendeix a embarcacions més petites. Després de la pandèmia hi ha hagut un canvi radical al sector creuerista que entenem des de Delta Ebre Port que posiciona millor el port de la Ràpita, perquè el sector dels creuers s'està transformant i tendeix a embarcacions més petites, per tant, embarcacions que necessiten menys calat. Enguany no n'hi haurà d'altra més enllà de la companyia Star Clippers, però Delta de l'Ebre Port ja treballa intensament a les fires del sector de creuers de tot el món i sobretot amb contactes directes amb les 7 o 8 navilieres que disposen de vaixells amb calats que els permetrien escollir la Ràpita com a destinació. L'alcalde Josep Caparrós ha reconegut que la valoració de l'experiència que facin els passatgers de la companyia Star Clippers serà determinant per tancar més escales. Per a aquest 23 no hi haurà cap altra escala, però sí que és veritat que el fet que avui la hi hagi, sobretot també la valoració que es faci per part dels creueristes, estem parlant d'un perfil de creuers i de creueristes que encaixa molt al nostre destí. El nostre destí som reserva de la biosfera per la UNESCO, estem parlant de creuers de petit format però amb molt de valor afegit, estem parlant de que el creuer d'avui pràcticament el 50% dels passatgers són nord-americans, alemans, en diferents nacionalitats, que el que et permet també que aquestes persones acaben fent, diguéssim, de comercials del teu territori. I sobretot és molt important la valoració que en facin del destí i del servei rebuig. Aquest dijous els creueristes descobriran el Delta de l'Ebre amb una ruta amb bicicletes elèctriques, la Badia dels Alfacs i les Muscleres o el municipi de la Ràpita, on es poden desplaçar amb un bus llançadora. Aquí hi ha un treball conjunt entre els empresaris del poble, els empresaris turístics del nostre territori i també la naviliera per oferir, diguéssim, abans d'arribar al port, què és el que poden fer. L'Star Clipper, amb bandera maltesa, ha arribat a mig matí al port rapitenc des de Palma de Mallorca i salparà al vespre cap al port de Tarragona. Aquest creuer està fent una ruta d'una setmana per la Mediterrània. Encetem el bloc electoral d'avui explicant-los que Junts per Tortosa referma l'aposta per l'esport amb nous equipaments i suport a les entitats.
Aquest dimecres, davant d'entitats i esportistes, Roger es va comprometre amb la nova pista d'atletisme a Jesús o el nou pavelló del rastre. Junts per Tortosa va presentar aquest dimecres al vespre les propostes en l'àmbit de l'esport als representants d'entitats i esportistes de la ciutat. L'alcaldessa i candidata de Junts, Meritxell Roger, va fer un balanç de les accions i esdeveniments esportius organitzats fins ara, però també va exposar les actuacions que vol dur a terme el proper mandat, com la construcció de la nova pista d'atletisme Jesús i el nou pavelló del rastre. També vol crear una nova unitat de medicina esportiva a la clínica Terres de l'Ebre i generar 5 espais biosaludables. A banda dels dos grans equipaments, portem la nova unitat de medicina esportiva, la clínica Terres de l'Ebre, clínica municipal, perquè l'esport i l'àmbit de la salut som un referent com a territori. Per tant, el que volíem també era potenciar-lo, incrementar els serveis, a la vegada també el nou viver d'esport d'entitats esportives a la Casa Sant Antoni, que hem reformat per tal de poder-les acollir, també continuar generant nous circuits biosaludables i nous espais per a practicar l'esport als barris i als pobles de la ciutat. Només enguany hem instal·lat 5 circuits per a poder fer esport i salut a diferents barris i pobles de Tortosa, i sobretot incrementar també les ajudes i les aportacions a les entitats esportives. És la manera de que també, juntament amb elles, en aquesta col·laboració público-privada, fem més gran l'esport a la ciutat. Junts per Tortosa també vol reformar el pavelló Jordi Angelats, cobrir algunes de les pistes esportives, ampliar els serveis del Win Tortosa i del Win Jesús i fomentar l'esport escolar i l'esport de natura i impulsar activitats esportives al riu, fomentant la navegabilitat. L'empresari Javier Reverté, més conegut com Chapo, és el candidat de Progrés per la Ràpita a les municipals del 28 de maig. Reverté fa el salt a la política municipal amb l'objectiu de guanyar les eleccions i afavorir un canvi després de 8 anys de governs del republicà Josep Caparrós. El candidat ha dit que tenen moltes opcions de ser la primera força política i que d'entrada només descarten pactar amb Esquerra. No em considero alcalde, però bueno, sí que és veritat que a nivell de poble el que m'estic donant compte és d'un apoyo massiu, un apoyo massiu que hasta em quedo sorprès, no? Vull dir, m'he trobat inclús... Xavi, Chapo, escolta'm, tinc un problema. Un problema? Diu, ma filla et vol votar. Dic, com que ta filla et vol votar? I això és un problema? Diu, no, és que té 14 anys i bueno, doncs ja la farem votar a les pròximes eleccions. Si estic dient que ara hi haurà un canvi, en Esquerra Republicana no es pactarà. Això ho vaig dir el primer dia. Per l'altra banda, en tots els altres grups estem totalment oberts. Totalment oberts, perquè realment el canvi no és només Progrés per la Ràpita, sinó és tota la gent dels partits que es vulgui implicar. Reverté ha afirmat que cal passar de les promeses als fets amb projectes concrets i l'arribada de noves inversions a la Ràpita. Així ha assegurat que si és alcalde impulsarà la creació d'una escola d'hostaleria i hoteleria i que hi haurà una important implantació industrial al seu municipi amb uns 150 llocs de treball. L'alcaldessa i candidata de Socialistes d'Ulldecona, Núria Ventura, es presenta a la reelecció amb una llista formada per un equip cohesionat de procedències diverses i amb formació d'àmbits diferents. Un equip, segons Ventura, de persones treballadores amb vocació de servei públic i compromeses amb el benestar de tot el veïnat. En els primers llocs de la llista acompanyen a Ventura els actuals regidors, Cati Brusca, Mònica Fabra i Toni Pasqual. Durant la presentació de la candidatura, Ventura va destacar que, malgrat la pandèmia i els aiguats del 2021, el govern socialista ha executat gairebé el 70% del programa electoral. En aquest sentit, va destacar la municipalització del servei de residència de persones grans o les obres del carrer Major. També haver assolit el deute zero a l'Ajuntament per primera vegada en dècades. Paüls és un dels 5 municipis de les Terres de l'Ebre que ja saben qui serà l'alcalde després de les municipals, ja que el 28 de maig només es podrà votar una candidatura. Passa mateix a Xerta, Aldover, la Pobla de Massaluca i la Palma d'Ebre. En el cas de Paüls, el republicà Enric Adell afirma que això suposa un reconeixement a la feina feta. És la primera vegada a la història que passa al poble i contents, en el sentit que crec que això és una bala a la feina ben feta durant aquests 4 anys. Teníem per davant un repte complicat, que era gestionar també els millors resultats de la història el 2019. Vam ser l'únic municipi de les Terres de l'Ebre que, presentant-se més d'una candidatura, vam treure tots els regidors i regidores, i per davant gestionar això no era fàcil, però crec que m'ho hem sortit bé, els resultats allà estan, i ara la prova és que candidatura única per primera vegada en 44 anys, i això també vol dir, suposo,
que la feina s'està fent bé, perquè si no, suposo que algú s'acabaria presentant si la feina no es fes com toca. Però tot i que només hi ha una candidatura, Adella ha explicat per què és important que la ciutadania de Paüls vote a les municipals el 28M. És molt important que la gent vagi a votar, perquè els vots de Paüls, a banda de, evidentment, el ser llista única, sense haver-ne, acabaríem sortint igual nosaltres, no? Però és important perquè els vots de Paüls acaben computant també altres administracions supramunicipals que també tenen molta importància i impacte a nivell de municipi, no? Com pot ser el Consell Comarcal o la Diputació. Per tant, el missatge serà la gent, hem d'anar a votar, hem de tornar a votar i encara hem d'elegir, evidentment, tot i que només hi ha una candidatura, tenen diferents possibilitats per a votar i és bo que la gent vagi, perquè entenc que a nivell municipal és una manera d'avalar també el treball fet. Situació complicada pel sector del cítric a Alcanar. La baixa rentabilitat del producte provoca que cada cop més pagesos decideixin abandonar els camps. En l'últim any la producció ja ha caigut un 25%. Els pagesos alerten de l'abandonament de camps de cítrics a Alcanar, el municipi amb una major producció de tota Catalunya. L'afectació en els conreus pel canvi climàtic, l'increment de costos per l'energia o la prohibició en l'ús de fitosanitaris per combatre les plagues fa que cada cop siga més complicat viure del camp, segons el sector. Federico Tarazona és el director de la cooperativa exportadora d'agris d'Alcanar. Això està fent que al final els ingressos netos de cada pagès, que l'ingrés és els quilos que produeix l'hectàrea pel preu menys els costos de producció, doncs estan disminuint. I això ja és evident que està produint-se un gran abandonament de lo que són moltes parcel·les de conreu per que l'agricultor no trau rentabilitat, les noves generacions, pues, com no li veuen futur al seu treball, pues, estan abocant-se a altres treballs alternatius. Es calcula que el 75% de la població al municipi viu del sector primari o de serveis vinculats amb l'agroindústria. En aquest sentit, des de la cooperativa alerten que la pèrdua de camps és un cop dur per l'economia d'Alcanar i del conjunt de la comarca. El sector primari, l'agricultura, és el que desenvolupa el sector del turisme, el sector industrial a nivell d'agroindústria, sector de serveis en empreses associades a l'agroindústria, transportistes, i al final realment som el motor de totes les comarques que no són la capital, sinó que són comarques eminentment rurals. La pèrdua del sector primari en les nostres comarques no significa sol la pèrdua dels pagesos, sinó significa tota l'economia que envolta el sector primari en agroindústria i serveis associats a l'agricultura. Segons dades de la Federació de Cooperatives Agràries de Catalunya, la producció ja ha caigut un 15% pel que fa a la mandarina i gairebé un 25% en la taronja. La greu sequera d'aquestes setmanes és una de les conseqüències del canvi climàtic que n'acabem de parlar. De fet, el govern ja ha ampliat fins a 500 els municipis afectats per aquesta situació d'excepcionalitat i per primer cop apareixen municipis de les Terres de l'Ebre. Són 4. En el cas del Baix Ebre, l'Ametlla de Mar, l'Ampolla i el Perelló, i en el cas de Montsià, Alcanar. Sí que és veritat que va ploure aquest cap de setmana, però no va ser suficient per revertir aquesta situació. De fet, hi ha 20 mesos de dèficit d'aigua. Per tant, per entendre'ns, per revertir aquesta situació de sequera, hagués fet falta que plogués 10 vegades més del que va ploure aquest passat dissabte. Però fixem-nos en què significa aquesta situació d'excepcionalitat i en alguns dels termes que suposa, per tant, aquest criteri. Es redueix la dotació de reg agrícola un 40% en aquests municipis, per tant, 4 municipis afectats a l'Ebre. També la reducció del consum en els usos recreatius i un 15% en usos industrials. També es prohibeix l'ús d'aigua per al reg de jardins i zones verdes de caràcter tant públic o privat, amb algunes excepcions, i només es pot fer l'ompliment parcial de piscines d'aigua dolça que disposin de sistemes de recirculació. Un altre dels problemes causats per les altes temperatures inusuals en aquesta època de l'any es troba a les aules. Encara queden gairebé 2 mesos perquè acabi el curs i ja moltes classes s'han convertit en forns. El Departament d'Educació ha anunciat que instal·larà aires condicionats en 100 centres educatius. A les Terres de l'Ebre seran l'Institut d'Artosa de Tortosa, l'Institut Escola 3 d'Abril de Móra la Nova,
el Manuel Sales i Ferrer d'Ulldecona i l'Institut Terra Alta de Gandesa. La llista no inclou escoles d'infantil i primària perquè, a diferència del que passa amb els instituts, són edificis de titularitat municipal. El departament també preveu climatitzar-los, però ja serà en una segona fase. Accions sonores, performance de cos i moviment i passejos sonors. Aquestes són algunes de les originals propostes que oferirà Montsònic al festival que neix a partir de l'Eufònic i que arribarà al juny a l'interior del Montsià. Nova proposta artística a les Terres de l'Ebre, en concret a les poblacions d'interior de la comarca del Montsià. Es tracta del Montsònica, un projecte d'Eufònic que reforça el caràcter d'aquest festival, com és la singularitat dels espais i el concepte de ruralitat. Montsònica, però, incidirà en la relació entre les músiques d'arrel, el patrimoni material i immaterial i la singularitat de l'interior de la comarca. Els pobles costaners, evidentment, són els més famosos, els més populars, no? Els que tenen, en aquest cas, pues, paelles i flamencs i deltes de l'Ebre, però insistim sempre des d'Eufònic que Terres de l'Ebre és una cosa molt gran, que té dos parcs naturals, que no és només la delta de l'Ebre, sabem que això és un reclam turístic, i precisament aquesta idea de treballar en una proposta que passa dins de la comarca del Montsià, no? Tot això que queda entre la serra de Montsià i la part de detrás dels, la part de davant dels ports, bueno, depèn com ho miréssim, no? Que complé, pues, la Foia d'Ulldecona i el Pla de la Galera, bàsicament. Del 8 a l'11 de juny, Montsònica portarà a Ulldecona, la Sénia, la Galera, Freginals i la Emiliana fins a 10 activitats entre propostes musicals, accions escèniques i dansa. La hipnòtica veu de la Maria, la guitarra de Sandra Montfort, el DJ i productor Germán de Souza o la formació artística Artistas Salchichas seran algunes de les participants d'aquesta primera edició, una programació que permetrà posar en valor el món rural com a epicentre de la cultura. Això d'avui demostra que el món rural tenim molt a dir i aquí a les Terres de l'Ebre hi ha una efervescència molt gran de creativitat, d'activitat artística, i crec que entre tots, les administracions, els creadors, les empreses, els particulars, la nostra feina és reforçar-ho perquè tot ajuda a millorar les condicions de vida i a fer d'aquest territori nostre, que ja és de per si tan interessant, fer-lo encara un territori més interessant i que la gent tingui més ganes de vindre a la vora i de quedar-se i a viure. Montsònica serà el preàmbul d'Eufònic, el Festival d'Arts Sonores i Visual de les Terres de l'Ebre, que arribarà del 24 al 27 d'agost a municipis com Tortosa, Amposta o La Ràpita. Implicar els joves en els drets humans. Aquest és l'objectiu dels Premis Federico Mayor Zaragoza, que un any més ha organitzat els Amics de la UNESCO de Tortosa. Tindran lloc el 13 de maig, en una edició que s'han augmentat els guardons. Tots diferents, tots iguals en dignitat. Aquest és el lema de la 16a edició dels Premis Federico Mayor Zaragoza. Es tracta d'una iniciativa de l'Associació d'Amigues i Amics de la UNESCO de Tortosa per sensibilitzar el jovent sobre temes com la justícia o la pau. Enguany s'han presentat 53 vídeos que reflecteixen la importància de la igualtat i llibertat entre persones. Consol Sagrera és la presidenta de l'associació. Per a que els participants poguessin reflexionar sobre aquesta temàtica, els hi van, a les bases hi havia una sèrie de premisses. No? Aquestes premisses eren, pues, que tenien que pensar que totes les persones som úniques i hem de ser acceptades malgrat les diferències, que la diversitat l'hem d'entendre com una riquesa i que totes les persones tenen dret a ser tractades amb respecte. Des de l'associació han celebrat la implicació del jovent i han explicat que s'han repartit més premis dels previstos. Han donat més premis dels previstos, perquè com hi havia treballs de molta qualitat, ens havia molt mal deixar molts treballs sense premiar. Un any més, la URB ha coorganitzat l'entrega de premis.
En aquest cas, la universitat hi participa amb l'organització d'aquests premis, per una banda, amb la col·laboració acadèmica d'un professor o professora, també, per una altra banda, amb el finançament dels premis amb un total de 5.000 euros, en aquest cas per part del Campus Terres de l'Ebre i el Consell Social, i també hi participem amb la difusió dels premis a través de tota la nostra comunitat universitària. L'acte de lliurament de premis es realitzarà el 13 de maig a l'Auditori Felip Pedrell de Tortosa. A la presentació hi assistirà virtualment Federico Mayor Zaragoza, que impartirà una conferència. I Cambredeu segueix apostant per difondre el seu patrimoni. Ho fa a través d'unes jornades que contemplen espectacles com Imaginari a la llum, una fusió de dansa i pintura on Canal 21 vam estar presents. El pintor local Francesc Llop va servir d'inspiració a l'artista Gemma Ginovar per crear una dansa al voltant de les seves obres. Aquest va ser un dels plats forts a les jornades del patrimoni de Campredó. A la cita, que també va servir per presentar una nova obra de Llop, van assistir unes 40 persones. L'obra seguida és una ballarina molt colorista, molt impressionista. La veritat és que és una obra ja d'un cert, diríem que del més esplendorós, que de l'etapa més esplendorosa del Francesc Llop. Vaig vindre aquí a la sala i de les impressions que em van generar els quadres de Francesc Llop em vaig començar a inspirar, i bueno, una mica la sala representava el seu subconscient, el seu imaginari, i a partir d'aquí, doncs, dels quadres, doncs, els llapis o les aquarel·les, vaig anar impregnant cada part de la performance. També es va realitzar la inauguració de l'exposició de retrats i paisatges del pintor de Prat de Comte, Joan Laossa i Valimanya. Una mica aquí el que hem fet és una selecció de tot el que serien les seues tipologies, des de retrat, paisatge, bodegó, pintura religiosa, i han fet una tria. Hem de pensar que Joan Laossa és un dels pintors figuratius més importants de les Terres de l'Ebre del segle XX i està considerat un dels últims exponents del realisme a nivell de Catalunya. Una jornada artística de primer nivell que va tenir molt bona acceptació entre els assistents. En esports, avui hem visitat Amposta perquè la ciutat acollirà la Diada Poliesportiva del Montsià. Una jornada que ha comptat amb mig miler d'alumnes que han tingut l'oportunitat de practicar diferents disciplines esportives, a més de jocs alternatius i populars. Este dijous, uns 500 alumnes de primer d'ESO de 9 instituts han participat en la Diada Poliesportiva del Montsià, que ha tingut lloc a Amposta. Tots ells han tingut l'oportunitat de practicar diferents disciplines esportives com atletisme, bitlles, bàsquet, handball i futbol, a més de jocs alternatius i jocs populars. Joan Barberà, representant territorial de l'esport, parla de l'objectiu d'esta intensa jornada. En la voluntat d'apropar d'una manera única, d'una manera diferent, doncs, l'esport i l'activitat física als escolars de les nostres terres. No? Escolars que avui i la setmana passada també al Baix Ebre ho vam concentrar a les edats de primer d'ESO, perquè en tenien també és aquella edat en el qual, doncs, hi ha un major abandonament de la pràctica esportiva per part dels alumnes, i amb aquestes activitats, doncs, el que volem és això, apropar-los, fer-los-ho més fàcil, que coneguen, a més d'altres companys, d'altres amics, doncs, amics i amigues que també coneguen la diversitat de disciplines esportives. Adam Tomàs, alcalde d'Amposta, també posava en valor la Diada Poliesportiva del Montsià. Ens agrada molt que es creguin relacions entre la capital i el resto de municipis de la comarca. Segona, perquè també ens agrada molt que es creguin sinergies entre els centres educatius i les instal·lacions de la ciutat. I tercer, perquè és una oportunitat també perquè tots els xiquets i xiquetes practiquen l'esport i puguem veure també les instal·lacions esportives que potser alguns municipis de la comarca no estan i que saben que les tenen a disposició en l'àmbit comarcal. Volem felicitar a l'organització, però també volem agrair a tots els voluntaris i voluntàries que hi participaran, perquè també és una manera de fer participar els estudis universitaris d'EUSES i els cicles formatius, no? d'aquella feina que estan estudiant, o aquella futura feina que estan estudiant, que també la puguem ficar en pràctica de forma voluntària en xiquets i xiquetes. I sobretot perquè globalment això el que fa és fomentar algo que per a nosaltres és molt important, que és la pràctica de l'esport, des del punt de vista saludable, però també des del punt de vista relacional. La jornada, que s'afegeix a la que es va celebrar la passada setmana a nivell del Baix Ebre, ha finalitzat al migdia. Arròs Montsià patrocina aquest espai. Thank you.
Moment ara per la previsió meteorològica en un dia en què ha continuat aquesta estabilitat i aquesta calor. Molt bones, Albert. Què tal, Sílvia? Exactament. Aquest temps continua sent molt monòton a les nostres comarques i sembla que en tenim per a dies. Comencem amb aquesta imatge del Delta de l'Ebre que ens ha enviat Joel Durà este matí. En este cel ras, alguns núvols baixos que amb el pas de les hores han anat esvaint i després el que hem tingut és un dia clar, en unes temperatures que han sigut més limitades a la línia de costa, fruit dels vents marítims, vents del sud i sud-est, que fa que a la línia de costa el temps siga una miqueta més fresquet, però en quan toquen ja una miqueta, faiguen una mica el recorregut interior, ja ràpidament s'aixuguen i les temperatures pugen de valent, valors de 26 graus a Vinebre, a Tortosa, 25 a Gandesa, en canvi 23 graus i mig a Alcanar, i unes mínimes que també estan sent força més altes a l'interior, com els 17 graus de Vinebre, en canvi a la costa s'han quedat en 13 i mig. Atenció a Vinebre perquè ja estan arribant a temperatures gairebé tropicals, de nits tropicals volem dir. Veiem a continuació la previsió per demà, bàsicament el mateix mapa que l'avui. Començaríem en alguns núvols baixos a primeres hores del matí, encara de matinada, amb el pas de les hores es trencarien els núvols, ambient en general assolellat, en alguns núvols alts, vents que bufaran de mar cap a terra, especialment a partir del migdia, en un vent que també s'anirà incrementant de força 2 a 3 a 2 a 4, per tant, entre fluix i moderat, pel matí una miqueta més calmat el vent. En general, marejol i temperatures sense canvis, i de nou, atenció, si surten al sol, posen protecció. I pel que fa a les temperatures, valors que arribaran a 30 graus, en el cas de la Ribera d'Ebre, 23 a 25 a la costa. I ja de cara als pròxims dies, en principi ambient nuvolós, de cara al cap de setmana, tant dissabte com diumenge o en el matí, podrien caure alguns ruixats, no se n'esperen per a la zona de la Ribera d'Ebre, i unes temperatures que de cara al dilluns, Sílvia, tornaran a pujar i de valent ja veus 33 graus a Mora d'Ebre la previsió. S'enfilen, sí, sí, de cara al dilluns, però bueno, informarem els propers dies. Albert, gràcies, tornem demà. Ja fins demà. Fins demà. Nosaltres avui ens acomiadem des de Gandesa, en concret des del Museu Memorial de la Batalla de l'Ebre, que recentment ha estrenat un recorregut virtual a través de la història d'un soldat de la lleva del Biberó. Per la nostra part, tornem demà. Gràcies pel seu temps. Avui coneixem la història de la Batalla de l'Ebre a través de la vida d'un biberó. És una proposta interactiva que ha engegat ara fa un mes el Museu Memorial de la Batalla de l'Ebre i que pretén atraure a públic familiar i escolar. La història i les vivències d'un soldat de la lleva del Biberó han inspirat un recorregut virtual al Museu Memorial de la Batalla de l'Ebre de Gandesa. Una nova acció immersiva que utilitza una pàgina web amb codis QR per tal que els visitants se submergeixin en la història d'un d'aquests joves soldats, nascuts al 1920 i cridats al front de guerra l'any 38. La iniciativa permet apropar al públic familiar i escolar als fets de la Batalla de l'Ebre, a través de preguntes, jocs i reptes. Bueno, la idea és esta, no? I la finalitat és esta, no? Atraure este públic familiar. Aquí tenim el museu, tenim un museu cargat de memòria històrica i que té un relat en un contingut, doncs, també podríem dir familiar, no? Quan parlem de guerres civils i quan parlem de Batalla de l'Ebre, doncs, parlem també de proximitat, no? Tot això ha evolucionat d'una manera que sí que tenim un públic que són historiadors, tenim públic que són universitaris, tenim públics que per alguna manera o altra han viscut algun familiar directe en la Batalla de l'Ebre i es venen a visitar, però la Terra Alta ha tingut un creixement del que podríem dir d'este turisme familiar i d'alguna manera o altra els havíem de treure. La iniciativa permet apropar al públic familiar i escolar als fets de la Batalla de l'Ebre, a través de preguntes, jocs i reptes. La proposta ha estat subvencionada per la Diputació de Tarragona en el marc del programa Turístic en Família.